de l'Ateneu de Natura, que fem possible gràcies a la col·laboració de la Fundació UBET, de l'Institut d'Estudis Catalans i, com no, de la Universitat Jaume I, que ens cedís este magnífic espai de la Llotja del Carme. Encetem avui tot un seguit d'activitats, conferències i cites de camp que ens aproparan molt més a la natura a partir dels coneixements i de l'experiència dels diferents experts en cada matèria que participaran en aquestes activitats. I el camí el comencem avui per les Colombrets, un espai especial, un espai molt estimat, extremadament fràgil i valuós, reconegut per la comunitat científica nacional i internacional. Esta nit coneixerem un poc més quines són les comunitats vegetals, quines són les espècies que naixen d'aquestes terres volcàniques, i ho coneixerem de la mà d'un entès de la seva flora i vegetació, com és Carles Fabregat Llueta, doctor en Biologia per la Universitat de València i botànic de reconegut prestigi, al que tinc el plaer de presentar-vos esta nit. Jo vaig conèixer a Carles allà per l'any 1996, quan vaig començar a fer-me càrrec de la gestió del barranc dels Horts i ell començava a fer l'estudi florístic del barranc previ a la declaració de les microreserves de flora. I ja entonces tenia un important bagatge com a expert botànic, sobretot de la flora del Maestrat, de Terol i de Castelló, perquè havia realitzat diferents estudis per a la Diputació General d'Aragó sobre les comunitats vegetals i llocs d'interès florístic. Posteriorment ha sigut professor associat de la Universitat de València, botànic de la Generalitat Valenciana, treballant en flora amenaçada i en projectes LIFE de flora mediterrània, però també ha seguit mantenint una forta vinculació en la flora del sistema ibèric de l'Aragó, on ha desenvolupat la major part d'una vintena de projectes sobre flora i comunitats vegetals, a més d'estudis particulars sobre tàxons singulars i endèmics. Col·labora habitualment amb altres destacats botànics com el Gonzalo Mateo, amb qui ha impartit fins ara 16 cursos de botànica pràctica sobre flora i vegetació del sistema ibèric en la Universitat d'Estiu de Terol, adscrita a la Universitat de Saragossa, i a més ha participat també en 4 projectes d'investigació sobre flora i hàbitats protegits per la Directiva Europea d'Hàbitats. Com a resultat de tots aquests treballs, ha publicat, en col·laboració amb altres botànics, vora 40 articles en revistes especialitzades de botànica nacionals i internacionals, articles que són d'un gran interès com a base per a futures investigacions o futurs estudis. És coautor de 8 llibres de gran interès divulgatiu al voltant de diferents aspectes de flora vascular i de pteridòfits, 5 d'ells publicats per la Generalitat Valenciana i com a expert ha participat en multitud de congressos i de jornades. A més d'un gran coneixedor de la flora i vegetació de les Colombrets, també ha fet un projecte de creació d'un sistema d'informació geogràfica per a la gestió de la reserva natural. Com podeu comprovar, tenim avui el plaer de comptar amb un expert botànic que ens farà una revisió de les comunitats vegetals i de la flora de les Colombrets i del perquè de la seva importància. Sense més preàmbuls, ja us deixo la paraula. Moltes gràcies, Isabel, per la amable presentació. En primer lloc, volia agrair a tots els presents per l'assistència i comentar, abans de començar, que bona part dels resultats i els coneixements que anem a veure en aquesta presentació procedeixen d'un estudi que va ser promogut i financiat per la Conselleria de Medi Ambient de la Generalitat Valenciana, que es va dur a terme des de l'any 2005 fins a l'any 2010 i que m'ha vinculat professionalment i emocionalment, vull dir també, amb les Illes Columbretes, i els resultats d'aquest seguiment i dels anys que he dedicat a estudiar la flora i la vegetació de les illes són el que anem a veure. Preferís seguir de peu? Jo crec que em sentireu bé. Si hi ha algun problema, cridaré una miqueta més. Com diu el títol de la conferència, anem a parlar d'una xicoteta descripció i història de lo que és la flora
Abans de començar a parlar d'aquests elements que formen el paisatge vegetal de l'arxipèlag, i encara que doni per suposat que les illes són ben conegudes, sobretot així a la província de Castelló, però no està mal recordar algunes dades per a aquells que tal vegada no estiguen assabentats d'algunes dades que podem oferir sobre les illes. Illes Columbretes són un arxipèlag d'origen volcànic, situat a uns 56 quilòmetres a l'est del litoral de Castelló, que està constituït per vora uns 30 illots de major o menor tamany, i que s'agrupen en 4 grups que reben el nom de la illa o illot més gran de cada un d'ells. Així en aquesta fotografia aèria podem veure els 3 grups principals, que són els de la illa Grossa, el de la Ferrera i el de la Foradada, i vora milla i mitja al sud de la Foradada es troba el grup del Carallot. L'illot més important és el que rep el nom de Carallot o Bergantí, i és una columna de basalt, també un poc perforada, com la illa Foradada, que rep aquest nom per aquest motiu, que en aquest cas no el tractarem perquè està completament desprovist de flora vascular. És una roca alta en el paisatge, però no n'hi ha cap planta que és un bon lloc on se posen les gavines, però no té cap tipus de vegetació, almenys de vegetació superior. La superfície total de l'arxipèlag és un arxipèlag molt menut, que té una superfície en conjunt de 19 hectàrees, de les quals algo més de 13 corresponen la illa Grossa, que per tant és la que té una major diversitat tant de flora com de comunitat vegetal. Malauradament, aquesta illa, que és la que donava el suport sobretot a la vegetació, com ja parlarem, ha sigut més endavant, ha sigut la més afectada per l'activitat humana, per tindre el far en ella i on s'ha assentat població humana, i per tant sent la més gran i la que tenia més llocs per a que la vegetació es pogués diversificar, és la que té la vegetació més castigada, i per a saber quina seria la vegetació original de l'arxipèlag hem que recórrer, en la majoria dels casos, a les restes que queden en les illes menors, que es donen un poc una idea que van ser menys afectades per activitats humanes, són els que ens donen una xicoteta idea de quina poguera haver, a banda d'alguns testimonis que ara veurem, quina podria haver sigut la vegetació original de l'arxipèlag. Pues començant a parlar dels primers testimonis sobre la vegetació i la flora de Columbretes, encara que les illes són ben conegudes des fa milers d'anys, que ja els marins grecs, romans i fenicis parlaven d'elles en les cartes de navegació i en tractats geogràfics. De fet, el nom actual de les illes de Columbretes deriva de l'antic nom que donaven els romans, de Colubraria. Els grecs s'anomenaven, sobretot a l'illa Grossa, Ophiusa, tots noms derivats de les serps, dels noms de les serps, perquè una de les característiques que van escoltar els primers marins que aplegaven a aquestes illes era la quantitat de serps que havia, sobretot a l'illa Grossa, i que fins i tot feien perillós el desembarcar perquè eren serps verinoses. Encara que les illes són ben conegudes, com comenta, des de fa milers d'anys, almenys un miler d'anys segur, les primeres indicacions sobre quina vegetació havia a les illes corresponen a un marí anglès, el capitán Smith, que va plegar a les illes en viatges d'exploració, i que afortunadament, entre la descripció que fa de la geografia, dels elements, va fer una primera cartografia també de les illes, parlant de les elevacions que formen els extrems de l'illa Grossa, diu que aquestes elevacions estaven cobertes amb una exuberància, això
Això és important per a veure la densitat que hauria de tindre aquesta màquia i aquest matollar original. Una exuberància d'oliveres menudes, de geranis, de figues paleres, de murtes i de matollar. Malauradament, aquestes primeres indicacions de la vegetació de les illes abans de que l'home es començara la construcció del far i com a pas previ per a aquesta construcció cremara completament la vegetació de la Illa Grossa, no corresponien a un botànic sinó a un marí, una persona que en principi no havia de tindre uns coneixements botànics massa específics i per això tampoc podem prendre literalment aquestes indicacions com que hi havia oliveres menudes que entendrien per ullastres, que és molt probable que sí que tingueren. Els geranis, jo personalment pense que quan diu geranis està referint-se a les malves arbòries, que després veureu la foto, perquè les úniques geraniàcies que existeixen actualment en la flora de Columbretes són plantes molt menudetes, en flors molt xicoteques, i que evidentment no cridarien l'atenció a una persona que no era un expert en botànica, pues igual que estos geranis que deia Smith probablement corresponguen a la malva arbòria, tampoc sabem la murta, per exemple, a què hauria de correspondre. Jo també pense, personalment, trobo molt difícil que a Columbretes poguera haver murta. Mirtus communis, l'autèntica murta que coneixem al litoral mediterrani, perquè és una planta molt exigent en humitat edàfica. És una planta que viu a vora de barrancs, a vora de mallades, en lloc on hi ha una humitat del sol relativament elevada, mentre que Columbretes està caracteritzada per un clima mediterrani càlid, però molt eixut, en una precipitació molt baixa i que fa que les plantes que actualment viuen siguin plantes adaptades a la sequera i a sols en no massa humitat. En qualsevol cas, aquestes són les primeres referències i, com comentava, malauradament són les primeres referències, les úniques referències de la vegetació original. A l'any 1856 es comencen els treballs per a la construcció del far i comenten cronistes de l'època, testimonis que han sigut recollits per estudiosos del tema, que els primers dies de treball els obrers es dedicaren pràcticament a matar serps, que hi havia tantes que no se sentien segurs de caminar per aquesta illa la quantitat de serps que hi havia. Solució dràstica que es va trobar per a resoldre el problema, a banda de fer una persecució sistemàtica de les serps, va ser cremar completament la vegetació original de l'illa, tant per a desbrossar i deixar terreny obert per a poder construir el far, com per aprofitar que el foc matara també les serps i permetera treballar als obrers en tranquil·litat. I de fet, a l'any 1894 arriba a les illes l'arxiduc Luis Salvador d'Àustria, un personatge nobiliari de la Casa d'Àustria, que va viatjar molt per la Mediterrània i una de les zones que va visitar va ser una persona erudita que parlava molts idiomes, que va publicar llibres sobre natura i en el llibre que va publicar sobre Columbretes, que va ser reproduït en edició facsímil i traduït al castellà de l'alemà original per l'Ajuntament de Castelló, hem extractat este fragment on diu: las columbretes carecen de árboles y ni siquiera tienen arbustos. Fixeu-vos que això contradiu completament les primeres observacions de Smith que comenten l'exuberància d'oliveres. És una visió de com han quedat les illes després del foc i de l'ocupació humana de les illes. Després, podeu veure, posem així un dibuix d'una imatge de la Illa Grossa, la foradada vista des de la Illa Grossa, on se poden veure algunes figueres paleres. Ja diu l'arxiduc que l'única planta diversa és l'Americà arbòrea, que ara veurem, sent d'un dia tan escassa que existen 3 ejemplares. Finalment, el fals arbori, l'Americà arbòrea, desaparegué completament
de la Illa Grossa i avui en dia torna a estar per un programa de reintroducció que va dur a cabo la Conselleria de Medi Ambient. Las chumberas fueron destruidas, excepto algunas situadas en las partes altas. Sobre la suela sulficosa, la Valentina planta es, cubre con veros matorrals la isla principal. És un panorama completament diferent de les primeres observacions que tenim a partir del habitat mig. Així podeu veure també alguns altres dibuixos de l'arxiduc reproduïts en esta obra, Columbreten, traduïda i reproduïda en l'edició de l'Ajuntament de Castelló, on se veu com l'arxiduc, a banda d'un erudit, era realment molt dibuixant. Podeu veure, en aquest cas, el dibuix de la Illa Grossa vista des de la Ferrera, que en primer terme el millor es va optar, com correspon prou amb la realitat d'aquesta fotografia relativament recent. Aquí podem veure el canal que existeix entre la Foradada i la Illa Lobo, o Foradadeta, i al fons també una visió de la Illa Grossa ja en la torre del Pas. A banda d'aquestes xicotetes referències relativament antigues del segle XIX que aporten relativament poca informació sobre la flora i la vegetació de Columbretes, els primers estudis moderns es començaren a l'any 1947, quan el farmacèutic castellonenc Manuel Caldú es comença un projecte per a estudiar la flora de l'arxipelag de Columbretes. Este va ser el primer, i jo crec que el treball de Manuel Caldú va ser el primer i el més exhaustiu dels estudis que s'han fet sobre la flora de Columbretes. Malauradament, també este treball, que s'acabà l'any 1965, quan Manuel Caldú lliurà a l'Institut Botànic de Barcelona un manuscrit en una fulla del qual podeu veure així, tal com ve reproduït en aquesta obra que ara comentarem. El seu treball no va ser publicat fins a molts anys després i fins i tot Caldú ja havia mort quan per fi es publicà el seu catàleg. Que, com vos comento, és l'estudi més exhaustiu que s'ha fet i que moltes de les plantes, com ara veurem, que estan citades de Columbretes, estan citades per Caldú i no s'han tornat a veure des d'aquella època. Ens costa la referència per les indicacions de Caldú o perquè Caldú va replegar mostres que estan conservades a distints herbaris i tenim el testimoni que aquestes plantes van estar en Columbretes, però avui en dia ja no s'hi troben. A l'any 1973, el professor de la Universitat de Barcelona, Oriol de Bolòs, també un dels eminents botànics d'Espanya, va fer una visita a l'arxipelag tractant de completar el catàleg de Caldú, que amb només 107 espècies, en principi paregué que podria no ser tot lo exhaustiu que realment era. Les dades d'aquest viatge tampoc se publicaren immediatament, se publicarien en quant a vegetació al 1989 i en quant a flora a l'any 1992. Caldú va fer un llistat de 107 espècies, els treballs d'Oriol de Bolòs lo ampliaren fins a 114, no moltes més. Però abans que això també es publicara, als anys 1984 i 1985, els professors de la Universitat Politècnica de València, José Luis Carretero i Herminio Boira, en els estudis previs, també prou exhaustius sobre flora i vegetació, que foren al final els que primer es publicarien, al 1987, en este treball monogràfic, publicat per en aquell moment l'Agència de Medi Ambient de la Generalitat Valenciana, on se recollien estudis multidisciplinars de tots els elements del medi natural, tant flora com vegetació, com geologia, com climatologia, com fauna. Va ser l'estudi més exhaustiu que se va fer de l'arxipelag, orientat a conèixer de la forma més precisa possible tots els elements del medi natural, orientat a la declaració de les illes com parc natural que es va produir
a l'any següent de la publicació, al 1988. Finalment, a l'any 94, el Parc Natural va ser requalificat a Reserva Natural per la Llei d'Espais Naturals Protegits de la Comunitat Valenciana. De tal manera que tenim dos obres de referència